Som els nens i nenes de 5è de l'escola SEAT. Avui us venim a explicar la nostra investigació sobre els problemes que les persones, per les nostres accions, li ocasionem al mar. Volíem investigar moltes coses. Per exemple, per què naufraguen els vaixells, què mengen els peixos, per què els eriçons punxen, com es van formar les platges. També teníem clar que ens agradaven molts projectes que treballen el medi ambient i que ens agradava poder investigar coses noves que ens ajudin a millorar el nostre dia a dia. La nostra pregunta d'investigació va ser: quins problemes té el mar generats per les persones? D'aquesta manera podíem unir coses que ja sabíem, com que al mar hi ha molts plàstics, amb d'altres que volien investigar, com per exemple quins efectes concrets li genera l'aigua i els animals, tot això. Aquesta investigació estem treballant l'ODS 14 de la vida submarina. De la primera reflexió i pluja d'idees sobre què ja sabíem, van sortir unes quantes hipòtesis, és a dir, unes possibles respostes. Vam investigar i vam descobrir que les coses que afecten al mar són la contaminació dels plàstics, la contaminació de les fàbriques i també les espècies invasores. El primer problema que vam detectar era l'excés de plàstic al mar. Vam fer un gràfic de barres i vam veure la quantitat de residus plàstics que hi arriben al mar. Per exemple, cada any arriben més d'1 milió d'ampolles i bosses de plàstic al mar. A més, es van preguntar com podia saber exactament la repercussió de les nostres accions. Això es van portar a parlar de la petjada ecològica, que és una mesura que s'utilitza per calcular quina extensió de terra es necessita per produir tots els recursos que consumim i per assimilar els residus que també generem. Hem pogut observar la conseqüència que té per el mar l'excés de plàstic. Embruta el mar i afecta els animals. A més, els microplàstics s'han comprovat que ni es veuen. Vam poder-ho veure en directe al Centre de Recuperació d'Animals, el CRAM, on cuiden a les tortugues que per motius com la contaminació no poden estar al mar i que d'una altra manera acabarien morint. Hem pogut comprovar que encara que no es vegin els plàstics hi són tant a la sorra, a l'aigua, com per desgràcia als animals. Sabeu que l'any 2050 hi haurà més plàstics a l'aigua que peixos i que el plàstic d'un fil de pescar tarda en descomponer-se 500 anys? També, arran això, van calcular la nostra petjada ecològica, tot fent uns testos i a l'interpretar els resultats es va sortir que cadascú necessita 5 hectàrees de terreny que són com uns 7 camps de futbol. Vam pensar accions que fèiem nosaltres que ocasionaven tant excés de plàstic al mar i que feien que la nostra petjada ecològica fos tan gran. No portar carmanyoles per esmorzar, els gots o canyetes de plàstic utilitzem molt, els envasos que tenim per casa, utilitzem molt plàstic d'un sol ús i després no el reciclem. Sí que vam encertar les nostres hipòtesis. I no ens podíem imaginar que al mar hi hagués tant plàstic. Per poder comprovar la nostra hipòtesi sí que s'ha servit. El nivell de contaminació dels diferents tipus de plàstic, depenent com estiguin fets. Hem pogut veure, comprovar i investigar diferents problemes que ocasionem els humans al mar. L'excés del plàstic, la contaminació de les fàbriques, les espècies invasores, la sobrepesca, etc. Després de fer aquest projecte d'investigació hem après moltes coses sobre el mar i que també tenim que respectar molt més el medi ambient. A més de tot això, ja entenem que reciclar més, com per exemple, si tens berenar és millor posar-lo un tàper. I això ajudarà molt més al mar i a nosaltres. Adeu!